Hola, soc Lola Llorenç Medina, soc de la Falla, plaça La Concòrdia i Parc Central, tinc 13 anys, vaig a primer de l'ESO i estudio en el Col·legi Montessió. Per què t'agradaria ser fallera major infantil de Torrent i qué requisits ha de tindre? M'agradaria ser fallera major infantil de Torrent perquè per a mi seria un orgull, un honor i un any inolvidable. I els requisits que considera per a que tindre la fallera major infantil de Torrent té que ser responsable, ordenada, organitzada i agradable. I a més té que ser bona parlant en públic amb naturalitat i no posar-se nerviosa. Quin és el teu primer record que tens de les falles? El primer record que tinc de les falles és disfressada de lleó en la cabalgada amb el meu pare. Hola, soc Alba Delgado Centelles, vinc de la Falla, avinguda Reina Sofia, plaça Pedro Turral i voltants. Estudio en el Col·legi Fàstama de Sacramento de Torrent i vaig al curs 6è de primària. En quines activitats de la teva comissió participes? Participe en totes les que puc, per exemple, els playbacks, les nadales i les cavalcades. Què creus que aporten els xiquets i les xiquetes al món de les falles? Jo crec que les xiquetes i els xiquets som el futur de la festa i podríem fer que les falles foren més grans.